L'Spinning Day, organitzat pel gimnàs Esquas 4, celebra la seva desena edició i ho fa superant els 200 participants. Tots ells han pedalejat durant la tarda de dissabte a la plaça Vella per una bona causa, la lluita contra San Filippo, una malaltia degenerativa i mortal que afecta un de cada 70.000 nens. A Terrassa se'n coneix només un cas, el del Pol, que ja té 15 anys. La seva mare treballa incansablement per recaptar fons per a la investigació de la malaltia i l'Esquas 4 ha volgut col·laborar per tercer any consecutiu. El compromís en San Filippo. Sabem que tenim moltes associacions, moltes. Això no vol dir que algun altre any derivem el nostre vent amb alguna altra associació que també ho necessita. Però ens toca molt la fibra la situació que té sobretot un nen de la ciutat, que es diu Pol. I a partir d'aquí volem que trobin solucions per poder-lo curar. L'Spinning Day va sorgir fa 10 anys i ara ja és un acte plenament consolidat a la ciutat, gràcies a la col·laboració solidària de terrassencs i terrassenques que s'uneixen a la causa cada any. A més, la jornada cada cop atrau més esportistes d'arreu d'Espanya. Vam començar amb un event amb 35 bicicletes l'any 2009. A mica vam apostar per la plaça Vella i a partir d'aquí han anat creixent les inscripcions. Aquesta vegada hem rebassat els 200 participants i l'any passat pràcticament similar a aquest any. Enguany i per tercera vegada, l'Spinning Day s'acompanya del Rodem per San Filippo, una ruta en bicicleta o patins per la ciutat que també destina els seus beneficis a la investigació d'aquesta malaltia rara.